totes i tots. Si vols trobar la teva primera feina en aquests moments o per quan acabem del confinament i no tens experiència prèvia, no pensis que és un mal moment ni ho deixis per després. En aquest vídeo veurem que hi ha feines que pots fer en les quals hi ha molta demanda en aquests dies. Per això, si creus que fer recerca i enviar el teu currículum en aquests dies de confinament és una pèrdua de temps, estàs molt equivocat o equivocada. Si no, queda't i ho analitzem junts. Trobar una ocupació adequada ja és tot un repte en si mateix, per la qual cosa, si a això li afegim que el que busquem és trobar la nostra primera feina i no comptem amb cap experiència prèvia, el repte pot resultar encara més gran. Tot i això, tranquils perquè en aquest vídeo us donaré totes les claus necessàries perquè sigui molt més senzill. Què veurem durant aquest vídeo? Veurem 6 claus. La primera, les claus per trobar una ocupació sense cap tipus d'experiència. La segona, el mercat laboral i els sectors més demandats ara mateix. La tercera, com continuar la recerca de feina durant aquest període. La quarta, com fer el teu primer currículum. La cinquena, com fer una carta de presentació. I per últim veurem quins canals podem utilitzar per cercar feina aquests dies i com fer-ho. Llavors, comencem. Punt número 1. Les claus per trobar una ocupació sense cap tipus d'experiència. A la cerca es poden donar diversos tipus de situacions. Una d'elles, possiblement, i en una gran quantitat de sectors, és el fet que les empreses busquin un perfil experimentat i que per aquest motiu et demanin un o dos anys d'experiència. No obstant això, cada vegada existeixen més empreses que són conscients dels avantatges de contractar a joves talents, encara que no comptin amb l'experiència laboral que hem anomenat. Ja pot ser perquè al no comptar amb experiència prèvia, per exemple, doncs pugui formar-los ells en aquella mateixa empresa des d'un inici sense comptar amb altres maneres de fer les tasques o funcions demandades, o també per temes econòmics, ja que una persona sense experiència és normal que no rebi la mateixa remuneració que una persona amb una experiència prèvia. Hi ha diferents aspectes que ens poden fer pensar de manera optimista i que ens permetran, però, tenir una oportunitat en el món laboral. Per a conèixer quin és el camí a prendre en la cerca d'una primera ocupació, hauràs de tenir en compte una sèrie de factors. Llavors, quines són les claus per aconseguir aquesta primera experiència? Doncs pren-ho. Clau número 1. Tenir un bon currículum vitae. Abans que res, és interessant analitzar com es troba el mercat laboral en la teva branca d'especialització, en la branca que t'interessi treballar, atenent criteris com la formació i les teves preferències. És possible que el que busquis sigui una feina temporal que no tingui relació amb la teva formació. Això és de lo més normal, de lo més comú. Això és una decisió, però, que has de prendre amb tranquil·litat abans que res. Quines opcions tinc? Què se'm dona bé? Se'm dona bé estar de cara a la gent o més aviat fer una feina individual? Tot això ho he de pensar una miqueta. Una vegada triat on o en quins sectors t'agradaria començar la teva trajectòria, és necessari analitzar quins jocs són els de major demanda i com encaixen aquestes a les teves preferències. Més que res per poder enfocar el teu currículum en aquest perfil que hagis trobat. Vale? Com fer el currículum ho veurem més endavant, així que tranquils que veurem que no té per què ser una tasca difícil ni tampoc avorrida. A més d'això, resulta imprescindible comptar amb una bona carta de presentació. No sé si encara sabeu ben bé el que és o si no ho sabeu, tot i això també ho veureu després en el seu punt personalitzat. En el cas que esteu molt interessats, però, en una oferta de feina que hagueu vist, ja veurem també que existeixen diferents tipus de cartes de presentació. Vale? Amb aquesta podràs ressaltar aspectes relacionats amb la teva motivació, destacar quins són els teus punts forts per a aquella feina en concret que hagis escollit i les ganes que tens de comprometre't amb un projecte laboral. Per això, la segona clau està dirigida a potenciar les teves qualitats, el que et fa ressaltar o que et diferencia dels altres candidats. A l'hora de buscar una ocupació, cal destacar els aspectes més rellevants de la formació rebuda. Per exemple, quins projectes has realitzat durant el període formatiu,
quins cursos oficials o no oficials tens, els idiomes que parlis i en quin nivell, voluntariats que hagis fet. Molts de vosaltres, quan algun cop heu acudit a l'oficina jove, sempre em dieu que no teniu cap tipus d'experiència. Però heu de pensar que no només és vàlida l'experiència remunerada, sinó que les pràctiques o els voluntariats també són experiències molt vàlides. Per això és necessari potenciar les qualitats que et converteixen en un bon candidat. Cal ser conscients en tot moment que les empreses no sols valoren l'aptitud, sinó també l'actitud. Imagineu-vos ara, doncs per exemple, un candidat que tingui experiència de 2 mesos durant un estiu, però que al fer-li l'entrevista, quan acudeix a l'entrevista, a banda d'arribar tard, contesta de manera xulesca i una mica prepotent. Hi ha un segon candidat. Aquest no té cap tipus d'experiència, però argumenta i se li veu una actitud proactiva de voler fer una bona feina. A què us referiu vosaltres? Claríssimament, l'actitud i la predisposició és quasi bé més important que el tenir experiència o no. No creieu? Anem a la clau número 3. Inscriure't a les ofertes adequades i en les que tingueu possibilitats. Tingueu en compte que les empreses reben moltes candidatures i és inútil presentar la teva sol·licitud en aquelles que exigeixen requisits que no complim. Això a què ens ajudarà? Ens ajudarà a evitar frustracions innecessàries. Per què? Imagineu-vos que tirem ofertes a unes quantes ofertes amb les quals estem molt il·lusionats i pensem, jolín, si hem enviat 20 candidatures, segurament en alguna ens agafaran. No té per què ser així. Per què? Perquè si no mirem el requisit, ens donen igual i en tot ens demanen certa titulació que no tenim, doncs òbviament no ens trucaran. Vale? També us he de dir que si els requisits que demanen no disten tant dels vostres, tampoc us tanqueu portes vosaltres mateixos. És a dir, que si demanen, per exemple, un auxiliar d'infermeria, doncs és normal, no?, que tingui un títol, i clar, si no el teniu, òbviament no té massa sentit enviar la vostra candidatura. D'acord? Si d'altra banda, el que us demanen com a requisit és una experiència de mínim 6 mesos, doncs això és una mica el que acabem de parlar, no? Realment és un factor que podeu suplir amb la vostra actitud i les vostres capacitats. Clar està que això ho heu d'argumentar perfectament per convèncer l'empresa de que, tot i no tenir aquesta experiència que demanen, sou el millor candidat que podríem contractar. I això ho heu de tenir molt interioritzat vosaltres, és a dir, quan aneu, abans d'anar a l'entrevista o quan envieu una carta de presentació, inclús quan envieu el currículum, ja heu de pensar que sou la millor persona per suplir aquella oferta. ¿Vale? Bueno, això també ho veurem. Això, vulguis o no, també s'ha de treballar, s'ha d'interioritzar. S'ha de treballar molt en el sentit de com fer l'entrevista, doncs dels punts forts, dels punts febles. Tot això ho veurem. Clau número 4. Ser flexible. És important estar obert a noves oportunitats laborals, encara que no s'ajustin en un principi al que busquem. D'aquesta forma, el que fem que és afavorir que apareguin moltes més oportunitats. No ens estem tancant tantes portes. Pensa que la nostra primera feina no serà la feina de la nostra vida, ni probablement sigui del sector que havíem imaginat treballar. D'acord? Simplement, busquem una primera experiència que ens permeti arribar a d'altres més pròximes a les que volem en un futur. Necessitem conèixer com treballem en el pla laboral, com som nosaltres en el pla laboral, com treballem i, de pas, podem guanyar certs dinerets, no? Amb això, anem a la clau número 5. Ens hem de mantenir molt actius aquests dies. Tot i semblar que durant el període de confinament no hi ha oportunitats de feina, sí que hi ha. Ara, quan parlem dels sectors professionals de més demanda, ho veurem. No obstant això, també és important que esteu actius en les xarxes socials, sobretot en aquestes dirigides a la recerca de feina, com per exemple LinkedIn o alguns grups de Facebook, en els que podeu també trobar feina. Heu de tenir actualitzades totes les dades, ¿vale? Inclús podeu donar més voltes a tota la informació que teniu i com la teniu disposada, i segur que trobeu algun complement que ficar-li dins de les vostres competències.
Vale? Utilitzeu aquests dies per mirar, doncs mira, el LinkedIn ho tinc desactualitzat perquè no vaig ficar l'últim curs que tenia i no tinc ficada cap frase de, jo que sé, de competències o presentació. Vulguis o no, li podeu donar més voltes perquè quan ho mirin les empreses resalti més. Aprofiteu aquests dies, aquest temps. Passem a la clau número 6. Ser molt pacient. En ocasions, les presses, la impaciència o la mandra, per fer depèn quines coses durant el procés de cerca de feina, poden jugar-nos una mala passada. Com més aviat millor assimilis que aquest procés et portarà un cert temps i una miqueta de feina, millor t'enfrontaràs a la cerca de feina. I no desisteixis, tard o d'hora t'acabarà arribant l'oportunitat que estàs esperant. Ara, com més ho treballis, més ràpid apareixerà aquesta oportunitat. Clau número 7. En el cas que t'acabin trucant o enviant-te un correu per dir-te que estan interessats en poder conèixer, és a dir, que els has agradat, han vist el teu currículum, els has interessat, inclús si has enviat en carta de presentació, doncs encara millor, no? Coneixen una miqueta més a nivell competencial, doncs és el teu moment, és el que estaves esperant, ho has aconseguit, ara el que s'ha de fer és preparar-se a l'entrevista de feina molt bé. Una miqueta el que comentàvem abans, veritat? És important tenir seguretat en les entrevistes de treball. Per aquest motiu, resulta imprescindible que te les preparis a consciència. Vale? Per què? Perquè pots anar a una entrevista de treball i que et preguntin certes coses i et quedis, ui, no sé, ui, què dic jo ara? No? Clar, és important preparar-se totes les preguntes. Pots trobar totes les preguntes per internet, o no totes, però una idea del que et poden preguntar, t'has de preparar que si punts forts, que si punts dèbils, que experiències que hagis tingut i que puguis vincular a certes competències que et puguin demanar en aquesta oferta. És tot donar-li una volta, d'acord? ¿Vale? Com podem fer això? El que dèiem, doncs, la idea és que et prenguis el temps necessari per fer les reflexions pertinents sobre tu mateix. Vale? I així poder-te presentar amb seguretat i fermesa el que serà el teu entrevistador. Per això és convenient fer una anàlisi en profunditat de totes les fortaleses i febleses, ja que així seràs capaç de millorar la teva marca personal. Vale? És molt important que convencis a l'entrevistador en aquell moment. No? Que des del primer moment en què ja et vegi, tu entres amb seguretat, li donis la mà amb seguretat, o si ara mateix fas una entrevista per Skype, òbviament no hi ha aquesta relació tan més propera, o sigui, no cal donar la mà, no cal... Però sí que tota aquesta seguretat ha d'estar i s'ha de transmetre durant tota l'entrevista. Vale? I per últim, arriba la clau número 8. Si penses que tot això de buscar feina és massa complicat i no saps com acabar de polir alguns aspectes dels que hem parlat, com el currículum, la carta de presentació i d'altres que en veurem ara mateix, t'has de buscar alguna persona que pugui ajudar-te en tot això. Llavors, estem tant la referent d'ocupació juvenil com el servei de treball que estan totalment encantats de poder ajudar-vos en el vostre camí cap a aconseguir la vostra primera feina. Llavors, després, al final del vídeo, trobareu els nostres correus perquè pugueu contactar amb nosaltres, vale? Per resoldre qualsevol d'aquests dubtes. Per altra banda, recordar-vos que també podeu buscar pràctiques o beques formatives per internet. Existeixen molts tipus de convenis i acords amb empreses per realitzar pràctiques. Es tracta d'una opció idònia si vols aprendre i aconseguir una mica d'experiència. I arribem al punt número 2. Tots sabem que el mercat laboral s'ha vist molt afectat per la crisi derivada pel coronavirus. Llavors, com podem dir que el coronavirus ha afectat la cerca d'ocupació? Una de les conseqüències més devastadores que ha portat el Covid-19 ha estat la disminució de l'activitat de moltes empreses durant aquest període de pandèmia i, com a resultat, la suspensió de molts llocs de treball. D'altra banda, en alguns sectors podem dir que s'ha multiplicat aquesta demanda de personal. Els hospitals, centres de salut, necessiten més que mai professionals. Com hem vist, en situacions d'emergència, la prioritat és sostenir el sistema sanitari. En aquest ambient, també és necessari la contractació de personal de call center, especialment per a l'atenció telefònica al pacient. Vale?
Sí que és veritat que per aquest àmbit és necessari tenir formació, és necessari tenir una titulació. Si justament tens formació en aquest àmbit, és el vostre moment. Si no, continuem veient àmbits. Un altre dels sectors en el qual falta personal és en el de neteja, ja que és necessari mantenir les zones de treball i circulació de personal netes i desinfectades. El sector logístic també necessita incloure en les seves files de bastant personal. Les cadenes de subministrament treballen sense descans per proveir articles de primera necessitat per tots nosaltres. Per descomptat, els supermercats i botigues que proporcionen aquests productes viuen el seu període de màxima activitat. Dependents, reposadors, transportistes... Són perfils d'allò més necessari en aquests moments. I són una de les diferents ofertes que s'acostumen a veure en aquests dies per diferents canals. Vale? Cuidadors de nens i persones majors també són reclamats aquests dies. Per què? Perquè les persones que continuen anant al seu lloc de treball a vegades no poden fer-se càrrec de les persones que tenen a càrrec seu per a qual cosa és necessària l'ajuda d'un professional, vale? O d'una persona que els ajudi. També passa el mateix amb les residències de persones grans, que està bastant vinculat al primer sector, com he comentat en un primer lloc. Per últim, el sector agrícola busquen també persones en diferents comarques. Ara estan fent la campanya de fruita i estan buscant a moltes persones per poder dur a terme aquesta feina. Aquesta oferta, a més, la podeu trobar al portal de Feina Activa a partir de l'enllaç que us apareixerà ara mateix en pantalla. Vale. Llavors, una vegada coneixem el mercat laboral i hem analitzat la posició en la qual et trobes i de la qual parts, estaràs més a prop de trobar la teva primera feina. En un món professional cada vegada més especialitzat i canviant, marcar la diferència, ser positiu i perseverant és el més important. Per això, tot i que no estiguis interessat a realitzar cap d'aquestes feines que acabem de comentar, sempre hi ha altres tasques que pots fer o preparar-te per altres ofertes que poden anar apareixent en aquests dies o properament. D'acord? En diferents portals es disposen de milers d'ofertes d'ocupació, pràctiques extracurriculars o beques de formació que no requereixen d'experiència prèvia, que és el que estem una mica veient, no? I que a més poden ajudar-te a trobar, com dèiem, la primera feina. Si necessiteu més informació sobre aquest tema, també no dubteu i fiqueu-vos en contacte amb nosaltres, amb el Servei de Treball o el Referent d'Ocupació Juvenil. I amb això arribem al punt 3. Com continuar la recerca de feina durant aquest període? Què pots fer per no quedar-te enrere en la cerca d'ocupació? L'últim que ha d'ocórrer és que et desanimis durant aquesta època. Has d'estar actiu sempre. El mercat laboral està en constant evolució i sabem que tot això tornarà a la normalitat d'aquí una mica i no pots quedar-te enrere. Vale? Per això, segueix amb la cerca de feina. Durant aquest període, moltes empreses s'estan adaptant a la situació. Per això és important que no deixis la cerca de banda, ja que pot aparèixer una oportunitat laboral en qualsevol moment, com d'aquestes que acabem de dir o d'altres noves que s'adaptin millor a les teves necessitats. Com ja hem comentat, encara que hi hagi menys ofertes d'alguns sectors, en uns altres han augmentat, perquè pot ser una bona oportunitat per aportar el teu grau de sorra, ja que en molts casos tota ajuda és necessària i podràs guanyar experiència en altres àrees, tot i que no sigui la teva àrea d'especialitat. Vale. Has d'anticipar-te al moment en què aquesta situació torni a la calma. No es tracta d'esperar i quan tot acabi, doncs, bueno, ja començaré. Vale. Ara tenim temps de fer tot això. Quan les empreses tinguin previsió de reactivar-se, és possible que puguin necessitar més personal del que ja tenien per a posar-ho tot en ordre. És molt possible que comencin a preparar campanyes de selecció abans del que t'imagines. Llavors, segueix fent aquesta recerca, segueix actualitzant currículum, segueix fent tot això que estem ara mateix comentant. Pren-te temps per a pensar en què et vols convertir. Moltes de les persones que em visiten a l'oficina jove em venen a veure perquè no saben ben bé què fer, en què formar-se, com fer una entrevista de feina... Saps que tenen totes aquestes situacions en comú? Que el problema és que no us coneixeu. Moltes vegades fem les coses perquè s'han de fer. Volem coses que no sabem per què, sinó perquè tothom les vol, sense preguntar-nos a nosaltres mateixos si és realment el que volem. El problema és que
Aquest temps de pausa no l'acostumem a tenir, no ens preguntem coses i això fa que moltes vegades no ens coneixem a nosaltres mateixos. Us heu preguntat alguna vegada quines habilitats voleu desenvolupar? Quin tipus de professional voleu ser? Aquestes són dues preguntes que us hauríeu de fer en aquesta etapa. Potser mai us heu parat a pensar si heu pres el camí correcte, si us agrada la formació que esteu fent, o si simplement hi ha alguna cosa que us entusiasma molt i mai us heu atrevit a realitzar. Doncs esteu de sort perquè ara és el moment, ara teniu temps de pensar què voleu fer. Pot ser un gran moment per reinventar-se, fer un salt a la direcció que vols i decidir si voleu seguir per aquí o canviar alguns aspectes de la vostra vida. I no parlo només en l'àmbit formatiu o laboral. En aquest punt, és una idea molt recomanable elaborar un pla de futur, pensar realment què voleu fer, què us agradaria fer i madurar aquest pla. Vale? Preneu-vos tot el temps que necessiteu, que ara d'això disposem, però sentiu que si no ho feu amb il·lusió, no ho feu. Vale? Perquè si no, òbviament no serà el camí correcte. Vale? Penseu en les vostres habilitats i competències, en què teniu i com ho podeu aconseguir i sobretot no tingueu por d'equivocar-vos. A vegades, molta gent para de fer coses per la por a dir, no, si és que això no anirà bé, no, és que això no ho sabré fer, jo no ho podré tal... Tots aquests inputs que ens fem en altres mateixos els hem una miqueta de deixar passar, vale? És a dir, no anar una miqueta de manera cega, però sí que parar i dir, vale, això ho podem fer, per què no pot sortir bé si això m'agrada, no? Doncs al final hem de treballar una miqueta en què ens hem de formar, en què hem de fer, en què, quines coses hem d'anar realitzant perquè tot això pugui sortir bé. Vale? I dels errors sempre s'aprèn. Si aquest pla acaba per no sortir bé, sempre ens estarà guiant cap a un altre. Vale? Una altra cosa que podem fer durant aquests dies és aprofitar per fer formació en això que volem aconseguir, que ens pot ajudar de manera indirecta. Per això, forma't una mica més i revaloritza el teu perfil com a candidat. L'actualització de coneixements és molt important per a trobar una ocupació, i més en aquests moments. Passar més temps a casa és una oportunitat perfecta per dedicar-li temps a la formació. Com hem dit, ara no hi ha excuses de temps. L'aprenentatge t'enriquirà tant en el camp professional com en el personal. No t'oblidis d'això. Quan parlo de la formació, no només parlo de fer formació en un curs específic, sinó també en el fet de buscar, per exemple, informació a l'hora de com realitzar una entrevista de feina, vale? O simplement que estigueu mirant aquest vídeo ja és formació, ja us esteu formant en alguna cosa, vale? Esteu aprenent. Aquesta és la idea una miqueta. I continuem amb l'estrella de les estrelles, que és el currículum vitae. Doncs sí, ara és un bon moment per crear un nou currículum, tant que sigui el primer com si ja teniu algun fet però voleu donar-li una volta. El podeu actualitzar, el podeu modernitzar, d'acord? Un bon currículum és la millor eina. Per què? Perquè marca la diferència entre altres candidats. Vale? En el currículum ja surt reflexada la vostra identitat, les vostres idees, els vostres valors. La presentació també diu molt de com sou. Llavors és molt important que tot això ho feu al detall. La idea de tot això és una mica captar l'atenció de la persona que el llegeixi des d'un inici. Vale? Que les empreses al llegir-lo des de dalt diguin, ostres, aquesta persona m'interessa perquè ha fet el mínim detall, no? Té tota la informació superben organitzada, a més, tot el fons està molt xulo. Això és com que ha de generar un sentiment de dir, ostres, vull contractar aquesta persona, no? Llavors, el paper el tenim nosaltres de dir, hem de fer aquest currículum, vale? Aquest currículum que cridi l'atenció de les empreses. Llavors, com dèiem, no sols el contingut és important, sinó que també ho és la presentació. Un currículum original i cridaner pot ser la clau perquè acabeu sent el candidat seleccionat. Esmenteu únicament les dades que considereu més destacables de manera ordenada. No ha de ser massa llarg. Ja sabeu que l'ideal és que el currículum ocupi una pàgina i mai seran més de dos. Vale? Com a màxim, dues pàgines. Llavors, el currículum s'ha d'enfocar a l'ambient al qual vols dirigir-te. És important tenir més d'un currículum preparat segons el sector, empresa o el treball al qual desitges optar.
És cert que pots tenir un currículum i enviar-lo pues, a on vulguis, ¿vale? Però sí que és veritat que si, per exemple, l'envies per fer feines d'administratiu o feines a la restauració, al final el que busquen són coses diferents. Doncs el currículum també hauria de ser diferent. ¿Vale? Llavors, el que dèiem, si per exemple voleu obtenir feina de cambrer, hauríeu de destacar les vostres habilitats interpersonals, la vostra capacitat per tractar amb persones. Si el que desitgeu és la feina administratiu, què ressaltarem? Pues, la formació serà important, com també competències relacionades amb l'organització o amb programes informàtics. Heu de pensar, jo si fos una administrativa, quines competències valorarien en mi? Pues, com hem dit, l'organització, la planificació, totes aquestes competències. ¿Vale? Llavors, la idea és ressaltar tot allò que estan buscant a l'oferta que intenteu accedir. Us fiqueu, com hem dit, des del lloc de l'empresa i penseu, vale, a qui volem trobar? Pues volem una persona tal, tal, tal. Llavors, tot això ho hem de passar nosaltres i dir, vale, nosaltres tenim aquesta competència? Sí, doncs la fiquem. I la ressaltem, perquè és justament el que estan buscant. En quant a quina plantilla utilitzar, podreu trobar per internet milers de diferents, on l'únic que heu de fer és pensar pues, quina s'ajusta més a vosaltres, a la vostra personalitat, quina us agrada més, i afegir les vostres dades. Vale? Pues canviar, si fica el nom d'Òscar, pues fiqueu el vostre, Maria, amb els cognoms, etc. Vale? Què és el que ha d'incloure al currículum? En primer lloc, dades personals, dintre de dades personals, el nom complet, vale, nom i cognoms, l'edat, que moltes vegades la gent em pregunta és necessària ficar l'edat? Home, jo crec que si és la vostra primera feina, sou jovenets, podeu ficar-la sense problema. Vale? A més, si sou majors o menors d'edat, també és important. Llavors, si sou menors de 18, és important que l'empresa sàpiga una miqueta quin tipus de contracte us pot fer. Nom, edat, municipi i el codi postal el podeu ficar també entre cometes o entre parèntesis. Això d'on viviu, no d'on heu nascut, no és important, vale? La vostra procedència. El telèfon i el correu electrònic. Amb això, no sé si teniu correu electrònic, si no és important que el seu, vale? Que el creeu. Per què? Perquè hi ha moltes ofertes que només estan ara mateix via online. Vale? Llavors, moltes empreses ja no t'agafen el currículum per tema de protecció de dades, sinó que us fan que el pengeu tot via online. Llavors, per tema de correu electrònic, també penseu que això també ho miren, és a dir, si teniu algun correu tipus morenitaguapa@gmail.com, doncs penseu que no és massa apropiat ficar-lo per a una oferta de feina. Llavors, us feu un altre. Vale? Teniu el vostre personal i el vostre professional. Si el que teniu ja és del vostre nom i és un correu normal, doncs pues perfecte. Què més? El tema foto. El tema foto és opcional, però sí que és cert que us recomano ficar-lo. Vale? Donat que les empreses d'aquí no estan acostumades a rebre currículum sense fotografia. Imagineu-vos que sou una empresa que us envien un munt de currículums i hi ha un que no té foto. Doncs aquell penseu, ui, per què no ha ficat fotografia? Què ha passat? No? Us deixa una mica el dubte i és possible que, si no la fiqueu, doncs, jugui una mica en contra vostra. Vale? Vale. En segon i tercer lloc del currículum, què ficarem? Doncs ficarem segons una miqueta ens interessi a nosaltres o ens vagi bé. Vale? Podem ficar o la nostra formació o la nostra experiència. Quan parlo d'experiència, no parlo d'una feina remunerada, ja que aquest vídeo, òbviament, va de trobar la nostra primera feina i, en teoria, no tenim primera feina. Però, bueno, parlo del que he comentat abans, doncs de fer les pràctiques, d'haver fet voluntariats o, simplement, doncs d'haver ajudat en els negocis familiars. Per exemple, si heu tingut, doncs, jo que sé, pares que tenen un bar o un restaurant i els heu ajudat més d'una vegada i sabeu com funciona tot allí, doncs, tot i que no ho heu fet en contracte, és una experiència que heu de ficar al currículum, òbviament, vale? I que a més us ajudarà a aconseguir aquella feina. Llavors, si no teniu cap experiència, haureu de destacar altres coses, com per exemple, o competències o habilitats. Vale? Tant en la formació com en l'experiència, haureu de ficar pues, l'any en què ho heu realitzat, vale? Al principi de tot, si pot ser. O sigui, si us imagineu, pues, per exemple, formació o experiència, vale? Fiqueu l'any, pues, jo que sé, el 2017, l'empresa o l'institut on heu estat.
Pues ho fiqueu al costat i fiqueu institut, o institut Vidal i Barraquer, o l'empresa, restaurant Pepito 2, vale? Fiqueu una coma de on estàveu, fiquem a Tarragona mateix, no? Pues, a Tarragona i el mateix a l'altre. Vale. Sí que abans de tot això, després de l'any, sí que m'he deixat el tema de ficar la professió o el títol, que és el més important. Llavors, això ho ficareu en negreta. Pues, per exemple, si heu estat de cambrer, pues, fiqueu cambrer. Vale? Pues, 2017, cambrer, el restaurant Pepito. Vale? El mateix amb la formació. La ciutat. I al final, si és un curs, també podeu afegir pues, les hores que us ha ocupat aquest curs. I si és una experiència, pues, el temps que heu estat. Pues, per exemple, si heu estat un estiu, pues, ficar o temporada d'estiu o ficar 3 mesos, no sé, el que hagueu estat. Vale? En quart lloc, podem ficar els idiomes, parlem i com el seu nivell també, i si tenim alguna titulació, pues, jo que sé, tenim el B1 d'anglès, pues, ho fiquem, vale? Perquè això sempre dona més pes a la formació. En cinquè lloc, fiquem les habilitats informàtiques, pues, tots els programes que coneguem, pues, sigui el Microsoft Office, PowerPoint, Excel, que si coneixem també el Photoshop. Clar, si estem en feines més específiques que utilitzen, pues, per exemple, arquitectes que volen fer pràctiques i saben com funciona l'AutoCAD i tot això, pues, òbviament ho ficarem, vale? Tots aquests programes que vegin que dominem una miqueta l'especialitat per la qual anem. Altres dades d'interès, ho ficarem al final, doncs, per exemple, si tenim carnet de conduir, si som beneficiaris de garantia juvenil, la disponibilitat que tenim. Parlem d'això del carnet de conduir. Jo a vegades ho fico al final, però si, per exemple, hi ha ofertes, jo que sé, de repartidor, o coses que sigui un requisit indispensable al tema de tenir el carnet i de tenir cotxe, sí que ho ficaria a dalt. Vale? O sigui, després de dades personals, resaltar-ho dalt i dir, pues, tinc carnet de cotxe i vehicle propi, i vulguis o no, ja tenen alguna cosa que ells buscaven. No? Intentem ficar tot el que busquin a dalt, com hem dit abans. Vale. Quan parlo de competències, que estàvem parlant una miqueta de dir què fem si no tenim experiència, no? Pues fiquem les competències. Què és això de les competències, pels que no esteu relacionats amb aquest terme? Pues parlo de les meves habilitats. És a dir, pues pensar quins són els meus punts forts i seleccionar els millors o els que penso que poden anar millor dins de l'àmbit en el qual vull treballar. Per exemple, jo puc ficar que sóc una persona organitzada, que sóc puntual, que tinc facilitat per l'aprenentatge i que a més tinc habilitats de treballar en equip. Puc ficar infinites coses, eh? O sigui, hi ha milers de competències que puc trobar per internet. Per internet podeu trobar milers de llistes, doncs, amb diferents competències, que la idea és intentar doncs, llegir-les totes i veure quines us sembla que teniu o que destaqueu. Vale? Llavors, internet en aquest sentit pot jugar com a eina per veure quines competències us poden ajudar en aquesta tasca. Vale? Passem al punt 5, la carta de presentació. Tots vosaltres sabeu el que és una carta de presentació, algun cop heu fet alguna, heu llegit alguna, sabeu què ha de portar, sabeu quina utilitat té? Pues, bueno, la carta de presentació és un complement perfecte per al currículum. Vale? Mai va sola, és a dir, sempre tu entregues el currículum i a banda fiques la carta de presentació. Si està ben feta, us pot ajudar a marcar la diferència en la cerca d'una posició determinada dins d'una organització. A vegades hi ha gent que em diu, per què he de fer una carta de presentació si al currículum, per exemple, jo ja fico pues, una petita presentació prèvia de 3 o 4 línies després de les dades. Això es pot fer al currículum, és a dir, si les competències no les vull ficar al final i el que vull és fer-me una petita presentació professional, pues sí que la puc fer, no? Molt breu, això sí, eh? Pues mira, sóc una persona, el que he dit abans, no? Puntual, amb facilitat per aprenentatge, m'agrada treballar en equip, estic orientada a tal àmbit, això ho puc fer amb un poquet espai. Si això no vull fer, el que hem dit abans, no? Pues al final de tot, ficar certes competències de manera molt més esquematitzada al final. Pues ficar-ho en punts. Pues treballa en equip, responsable, treballadora, cosa així. Com anaven dient? La carta de presentació és un complement, vale? Mai s'envia sola. I aquesta eina és una eina de gran ajuda
a l'hora d'accedir al mercat laboral o de donar-te a conèixer. Sent molt aconsellable per tota mena de perfils professionals, perquè a vegades em ve gent i em diu no, no, és que això és com a més si tens estudis i vols un càrrec més elevat. Però no, pot ser per qualsevol perfil professional. I es pot presentar tant de manera personal com via email, vale? Segons enviem el nostre currículum. Quins usos pot tenir? Quins tipus de carta podem trobar? Hi ha uns quants. L'únic que en aquest vídeo parlarem de dos que són els més utilitzats. La primera, l'autocandidatura. L'autocandidatura què és? És una carta de presentació que s'envia a l'empresa sense que tu hagis vist cap anunci. Vale? O sigui, a tu t'interessa una empresa perquè sempre has somiat en treballar en aquella empresa i dius, pues mira, tot i que ara mateix no estiguin buscant a ningú, jo vaig enviar-los com que tinc disponibilitat, que m'agradaria treballar en la seva empresa i per quan, jo que sé, pues, tinguin una vacant en aquell lloc de treball que jo vull, pues, et tindran en compte. Vale? El que dèiem, això el que et permet és anticipar-te de cara a futures opcions que es puguin donar en aquella empresa. Òbviament, els responsables, quan ho llegeixin, els arribi aquesta carta, percebran un especial interès per part teva. Vale? I això, doncs, vulguis o no, et fa sumar punts. Això està clar que es fa en llocs de feina que t'interessin especialment i que, com hem dit, doncs, que no hagi sortit cap oferta prèvia. La segona carta de presentació, l'altre tipus, és la resposta a una oferta. Vale. Aquesta es dona quan sí has vist una oferta que t'interessa, tant sigui en un diari, en una revista, per una pàgina d'internet, per algun portal de cerca de feina. Aquesta és molt útil si vols augmentar les teves possibilitats de fer-te amb el lloc que ofereixen. No sé si algun cop heu entrat i us ha interessat alguna oferta i a l'hora d'enviar el currículum també ficava l'opció de ficar una carta de presentació. Vale. Molta gent per mandra o perquè no sap com fer-la, no l'envia. Però al final és una manera doncs, de tenir més punts cap a l'empresa, de dir, mira, doncs aquesta persona s'ha esforçat una miqueta més, no? I ha fet aquesta carta personalitzada per a nosaltres. I llavors, vulguis això, sempre fa sumar. A l'hora de redactar la carta, pots trobar, sempre en internet, al final té un format molt clar, dividit en diferents paràgrafs que diuen una cosa o una altra. Vale? Al començar, a l'inici, la carta és molt formal. Molt formal vull dir no es presenta amb un hola, vale? Sinó atenció de recursos humans o atenció del senyor tal, si sabem el nom, si no, pues, senyor o senyora, podem ficar... Clar, al final, la idea és que amb la carta acabis de convèncer a l'empresa de les qualitats que pots aportar. Com també demostrar que ets la persona perfecta per exercir aquelles funcions que demanen. Per això has de cridar l'atenció des del principi amb frases molt directes i positives que demostrin la teva motivació per accedir a aquell lloc. Com dèiem abans, l'actitud és superimportant. Llavors que això quedi reflectit, aquesta carta. Vale? En el cos de la carta, després d'aquest paràgraf inicial, en el cos de la carta parlem de les nostres habilitats i competències, el que parlàvem abans, de com podrien ajudar-me en el meu compliment. Sobretot, en no tenir experiència, tot això ho he de desenvolupar molt. No? He de dir, vale, potser no tinc experiència en tal, però tinc una facilitat a l'aprenentatge, estic molt motivada perquè sempre m'ha agradat aquest àmbit i tal, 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 tal. Vale? He de treure tot el que pugui per acabar de convèncer. Que és igual l'experiència, sinó que amb les meves competències ho tindran tot. Vale? Finalment, personalitzem el contingut i mostrem la nostra accessibilitat i interès per facilitar que es posin en contacte amb nosaltres. Vale? Tanquem amb això. Ja us dic, si ho mireu per internet, ho veureu ràpidament els diferents paràgrafs que hi ha. De totes maneres, com us he dit, si necessiteu ajuda, us podem ajudar perfectament a també a redactar aquesta carta. Al igual que amb el currículum, és important que cuideu el disseny. No solament importa el contingut de la carta, sinó que també és important que sigui atractiva, ¿vale? Que resulti cridanera per qui la llegeixi. Per descomptat, cuideu les faltes d'ortografia. Existeixen milers de correctors, ¿vale? Si no teniu clar alguna paraula, busqueu-la, fiqueu-la en el corrector, que us ho corregeixin, ¿vale? Però l'ortografia és molt important. Perquè imagina't que l'empresari comença a llegir una carta que té més faltes que res. Perds una miqueta de gràcia en aquella carta, vale? D'interès. Sobretot fer frases simples, que facilitin la lectura. Fer una carta bastant fàcil de llegir i que amb allò els arribi el que voleu transmetre. Vale? Us ho continuaré recordant
no oblideu de ficar-vos en contacte si necessiteu l'ajuda, vale? Per últim, arribem al punt número 6. Quins canals podem utilitzar per buscar feina i com fer-ho? Doncs, bueno, existeixen diferents canals o pàgines web on podeu trobar ofertes de feina. Segurament coneixeu més d'una, però bueno, a vegades, depenent del sector al que us voleu adreçar, doncs, s'acostumen a utilitzar unes pàgines o unes altres. També teniu l'opció de les aplicacions per al mòbil, perquè jo que sé, a vegades és una opció més còmoda, el mòbil sempre va amb altres, l'ordinador sempre t'has de ficar, no? T'has de ficar d'aquelles hores i començar a buscar. És diferent, depèn del que us agradi més o del que pugueu utilitzar. Està clar que si no disposeu de portàtil, doncs, us baixeu qualsevol aplicació, unes quantes de... que es puguin interessar i que es puguin anar bé, les proveu i a veure què tal amb el mòbil, d'acord? ¿Vale? Si no, amb el portàtil, jo sempre penso que és una mica més còmode, eh? Però cadascú el que vulgui. Existeixen milers de pàgines d'ofertes, com hem dit. Per exemple, teniu Feina Activa, que és la que s'utilitzaria a nivell de Catalunya. Està la d'Indeed, Infojobs, Infofeina, Job amb Talent, Infoempleo, Trovi, Job Today, etc. Hi ha moltíssimes pàgines i segons us aneu registrant en algunes o en unes o altres, veureu que us porta cap a altres, us deriva cap a altres. O sigui que això és ficar-se una miqueta en un mundillo i acabeu per conèixer un món, no? Al final és conèixer quines us van millor. Òbviament, les que he dit no són només que pugueu accedir a través d'internet, sinó que també estan les aplicacions, com hem dit, vale? Job and Talent, Infofeina, Indeed, Infojobs, totes tenen la seva aplicació també per mòbil. A més, comentar-vos que, per exemple, si el que us interessa és, per exemple, treballar en empreses grans com PortAventura, Decathlon, McDonald's, Mercadona, Primark, aquestes empreses doncs, que hi ha moltes tendes a nivell de tot el país o inclús fora d'ell, doncs podem entrar directament des de la web. Aquestes empreses no acostumen a agafar el currículum a mà, sinó que heu d'accedir a través de la web. Per què? Pel tema de protecció de dades. No poden agafar-vos el currículum. Llavors, això ho heu de tenir digitalitzat i enviar-ho via web. Quan entreu a la pàgina de, doncs, sigui per Altura, sigui del Catlón, sigui de l'empresa que vulgueu, sempre hi ha un apartat que fica treballar amb nosaltres, treballa con nosotros, ¿vale? Llavors és accedir aquí i fàcilment doncs, us anirà demanant les vostres dades, etc. La idea, tant en aquestes pàgines com amb les primeres que hem comentat, és que t'hauràs de registrar, ¿vale? No es tracta de pujar el teu PDF del currículum i ja està, sinó que hauràs de tornar-ho a escriure tot un altre cop. És a vegades una feina monòtona, ho sé, però no us desespereu perquè és també l'única manera que teniu per poder accedir i trobar la vostra primera feina. Al final, quantes pàgines més tingueu, més registres feu, més oportunitats tindreu, no? d'aconseguir la vostra primera feina. Llavors, totes aquestes pàgines que he dit en un principi, Indeed, Feina Activa, tal, totes disposen d'un cercador. Aquí, el que haureu de ficar és la professió que vulgueu desenvolupar. Doncs vull cambrer, doncs fico cambrer i us ficarà la regió. Doncs fiqueu Tarragona, des de Tarragona, i us sortiran totes les ofertes que ara mateix estiguin vigents de cambrer a Tarragona. Una altra idea que podeu fer al no tenir experiència és, en comptes de ficar cambrer o la professió que vulgueu, ficar sense experiència. I llavors us sortiran totes les ofertes en les que no es necessiti cap tipus d'experiència també a Tarragona o segons el filtre que fiqueu vosaltres. Doncs això és tot per avui. No sé si em deixo alguna cosa més. Si no us ha quedat alguna cosa clara, si teniu algun dubte en qualsevol dels punts que hem anat parlant durant aquest vídeo, ja sabeu, ens escriviu al nostre correu, que és oficinajove@tarragona.cat o a treball, treball.oficinajove@tarragona.cat, i estarem encantats de poder-vos ajudar en qualsevol dels punts. I recordeu que encara que la situació sigui complicada, cal pensar de manera positiva, ¿vale? És important. Es tracta d'una situació temporal que sabem que acabarà aviat, no sabem quan, però esperem que aviat. La constància i la paciència són les nostres millors aliades en aquests moments. Mentrestant, el que podem fer és estar al dia de les noves ofertes i impulsar el nostre talent. Vale?
segueix actualitzat, fes tots aquests punts dels que hem parlat, treballa-ho i ens veiem aviat.